You're a falling star, you're the getaway car, you're the line in the sand when I go too far. You're the swimming pool on an August day, and you're the perfect thing to say. And you play it coy, but it's kinda cute. Oh, when you smile at me, you know exactly what you do. Baby, don't pretend that you don't know it's true, 'cause you can see it when I look at you. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing your every line, your every word, your everything. You're a carousel, you're a wishing well, and you light me up when you ring my bell. You're a mystery, you're from outer space, you're every minute of my everyday. And I can't believe that I'm your man, and I get to kiss you, baby, just because I can. Whatever comes our way, I will see it through, and you know that's what our love can do. And in this crazy life, and through these crazy times, it's you, you make me sing your every line, your every word, your everything. And in this crazy life, and through these crazy times. Soc dona, filla d'una terra, com moltes d'altres, com n'hi ha. Aquesta terra m'ha vist néixer, com tantes d'altres, Déu la creà. És una terra de rius i arbredes, i de planúries, torrents i llacs, amb una costa feresta, brava, grans muntanyes de cims alçats. Aquesta terra, potser un poc xica, és noble i culta i fa camí. Et sent ma pàtria, l'animo em respecta, i a dintre d'ella jo vull morir. La meva terra és com tantes d'altres, m'ha donat vida, m'ha fet com soc. Ha fet que estigui la meva parla, perquè no em perdi mai un sol mot. Jo soc dona i filla d'una terra, sovint objectes de l'agressió, i vull fer meves, com el poeta, dolces paraules i descansó. Ara hauria de cantar, però potser plouria. Dolça Catalunya, pàtria del meu cor, quan de tu t'allunyes, de llorança es mor. Visca Catalunya! Bona tarda. Maria del Carme Olivera, sisplau. Gràcies. Vale. Una passada. Teresa Noguerola, Maria Carme Olivera i Inés Carme Alcarreras. De tota la família d'Artés. Una passada. Bona tarda. Bé, avui en aquest 20è aniversari us vull regalar una poesia que vaig tenir el plaer de compartir i de recitar a dues veus aquí fa 7 anys amb el meu avi. Intentaré fer-ho com a ell li agradava que ho féssim, que era de memòria. A veure què tal. Per tots vosaltres, de tot cor, i en memòria del meu avi, de l'avi Ramon. Una poesia de Plàcid Vilardell que diu així: el meu avi, de sol a sol treballant, traient terra de les pedreres, l'avi tirava endavant vinyes, hortes i oliveres.
amb la camisa ratllada, els pantalons de vellut i una armilla molt gastada. Recordo l'avi assegut cercant repòs sota la gran olivera que era envoltada d'un clos de pedres fent de vorera. Jo m'asseia també allà, escoltant com em parlava, i vaig aprendre a estimar la terra que ell estimava. De vegades em posava la mà damunt el clatell i, afectuós, em donava un gotín de moscatell, mirant-me com me'l menjava amb tant de gust. Ell somreia i, ensems que assenyalava la vinya, seriós em deia: Plàcid, veus tots aquells rocs? S'han de treure tanmateix i arrencar de tots els socs l'herba dolenta que hi creix. Tots aquells ceps que veus i que ara són plens de fruit serien pobres conreus si no els llauràvem petit. I el blat que veus més enllà d'espigues sense mesura no podríem fer-ne pa si d'ell no en teníem cura. L'oli que suaveja els llavis i les olives que esperes, saps d'on surten? Deia l'avi, doncs, d'aquelles oliveres. Així, el meu avi parlava amb un to bonhomós quan, penjada al coll l'aixada, junts caminàvem tots dos. Les seves mans eren tortes, endurides pel treball, però segures i fortes quan llauràvem el cavall. Aquelles mans, arrugades per l'edat i per la feina, mai no foren ocupades per res que no fos una eina. 77 anys tenia quan la guerra va esclatar. L'avi callava i patia, tot en ell va canviar. Les seves mans, abans fortes, quan treballaven la terra, restaren seques i mortes després de 3 anys de guerra. La mort va marcir les mans de l'avi, sense una queixa, closes crispades, sagnants en els barrots d'una reixa. Amb la camisa ratllada, els pantalons de vellut i aquella armilla gastada, recordo l'avi assegut. I així, jo, també allà, escoltant com ell parlava, vaig aprendre a estimar la terra que ell estimava. Bona tarda a tothom. Aquesta poesia és d'una servidora, és una poesia d'amor. Porta per títol No pateixis. Diu així: no vull que pateixis, vida, per mi ni un sol moment. Ara ja no sento pena, cap mena de patiment. Doncs el meu cor batega per veure't sempre content, ja que desitjo estimar-te i vull que ho entenguis bé. Ama estimar-te, ama lliure, ja que vull fer-ho també. I si vols, pots fer-ho sempre, s'alegrarà el firmament. No t'afligeixi la distància, ni tan sols el retrobament, ja que l'amor va més enllà d'un simple comportament. Remunta al cel estrellat, més enllà de la cordura. El d'estimar-te no ha deixat, perquè no miris la lluna. Ni l'aire deixa d'estimar-te, ni el sol de donar-te calor.
ni l'aigua a la set saciar-te, ja que en ells hi ha amor. I jo, que em considero part del Creador, deixar d'estimar-te no vull, perquè és tot amor. Gràcies. Us llegiré un poema que és d'en Josep Fàbrega i Serra i que la va fer l'any 2011 quan el Rei de Poesia celebrava els seus 23 anys. Aquest any, per l'octubre, celebrarem l'aniversari 29 anys. Però bé, m'ha agradat escollir aquest poema perquè explico una mica l'essència del Rei de Poesia. Diu així: aniversari 2011. Ja té 23 anys i encara és tendre, i verola i se'n senten mels i gambres, i es fa mossut i ple, i a l'ombra verda acull tots els perfums i en fa garlandes. La soca, cargolada i codolenca ben falcada a la terra que li és mare, s'enlaira cap a un cel de veus eternes, i és viva de projectes i de saga. Cada sarment és una vela estesa d'aquest mar de pàmpols que es barallen per omplir de colors valls i carenes, i fer-se d'or i sang i pells torrades. Cada gra de raïm és una ofrena de macabeu, merlot, sumoll, garnatge, xarel, picapoll, ruixent, blanqueta, cabernet, batalló, moscatell, pansa. I encara els que vindran, la porta oberta deixa passar tothom i li regala un munt d'amics, d'acords i coneixences que li daran caliu i foc i brasa. Venen botins d'enllà i canten i resen i tots plegats fem ample la sardana. Carrers de malvasia que bateguen en un mateix bressol, els de Navacles, els de Moià i Sallent, de veus enceses i de somnis tan vius. Prínceps i fades festegen cap al tard i l'ombra és tèbia, la tardor es fa raïm i es fa malgran. Venen i ens fan costat i són poema bagots de tot arreu de l'altra plana, de Tona, Orís, Centelles, amb sirenes d'un altre mar, més blau i amb veus de plata ens parlem d'amor, d'una promesa, del goig de viure en terra catalana, de la llum del Montseny, de les neus verges i de l'afany de ser lliures. La tarda es va dormint, els grocs es desentelen i l'octubre s'adormen les passades que ens marquen el camí. Som vius, som terra amb tota la saó que cal. La flama d'un altre sol ja neix. L'hivern desplega davant dels nostres ulls totes les albes que sempre hem somiat. Fora les cendres. Ha arribat el moment de fer miracles. Ja té 23 anys i encara és tendre i vol abastar el cel. El cor del Bages el raïm ha fruitat. Temps de barema. El nostre amor batega les paraules. Que per molts anys el sol ens vulgui empènyer per camins d'amor i d'esperança. Que per molts anys puguem sembrar amb lluernes les mans i els cors i els llavis i les ànimes. Alcem-nos, proclamem i que s'eixia llarga vida al raïm de poesia. Molt bé. Gràcies. When I could have been your star, you listened to people who scared you to death, and from my heart, strange that you were strong enough to even make a start. You'll never find the peace of mind till you listen to your heart. People, you can never change the way they feel. Better let them do just what they will, for they will. If you let them steal your heart from you, people will always make a lover feel a fool. But you knew I
have shown them all. We should have seen love through. Fooled me with the tears in your eyes, covered me with kisses and lies. So bye, but please don't take my heart. You are far, I'm never gonna be your star. I'll pick up the pieces and mend my heart. Strange that I was wrong enough to think you'd love me too. You must have been kissing a fool. I said you must have been a kissing a fool. But remember this, every other kiss that you'll ever give, long as we will live. When you need the hand of another man, when you really can't surrender, when I will wait for you like I always do. There's something there that can compare with any other. You are far when I could have been your star. You listened to people who scared you to death, and from my heart, strange that I was wrong enough to think you loved me too. You must have been kissing a fool. You must have been kissing a fool. You must have been kissing a fool.